Però ara no puc fer-ho. Fer soci és molt més barat, perquè el quota de soci és 17 euros. A més, durant molts anys has encapçalat les iniciatives perquè les llibreries siguin vigents i puguin ser bones transmissores de cultura i coneixement. Per tant, t'agraeixo tu, agraeixo l'organització, agraeixo al senyor alcalde, senyora, i a tots vostès la teva presència. I ho agraeixo ara per una raó, perquè normalment la gent s'avorreix i no espera al final, doncs aleshores ja faig els agraïments ara, amb estimança. En definitiva, amb fer una valoració positiva de nosaltres mateixos, cert? Però ara pregunto, sisplau, que aixequi la mà aquell de vosaltres que tingui mala autoestima per algun aspecte, amb algun tret de si mateix. I amb aquesta nova teoria plantejo 4 vies de seguretat. Més exactament podríem dir, metafòricament, que la seguretat seria una mà amb 4 dits. I per aquest dits ens entra i se'n va la seguretat. Primer dit, autoestima, per donar-li un valor més restringit. Segon dit, autoimatge. Tercer dit, autoconcepte. I quart dit, competència sexual. És la primera teoria de la seguretat personal que inclou la competència sexual com font d'autoafirmació. Però anem amb pams. Primer dit, autoestima. El que jo m'estimo. I de què depèn el que jo m'estimo? Ja tenim els 3 primers factors. Però a partir dels 30 anys, vosaltres que sou joves, teniu una nova font d'autoafirmació. Jo ja no. A la meva edat, jo tinc 68 anys. El que passa que quan vinc aquí a Cuida't, sembla que només tingui 67. Ningú sap tant com tots plegats. Has de xuclar, no? Està bé. Em retorna la infantesa, això. La competència sexual té una peculiaritat. Així com amb autoimatge, autoestima i autoconcepte, l'home i la dona s'autoafirmen per les mateixes vies, amb la competència sexual la cosa canvia. I per això deia que a la meva edat pot ser que un no tingui competència sexual. Perquè quan pregunto això a clients meus, em diuen, no ho sé. Sempre he funcionat bé, però només he estat amb la meva dona o amb el meu marit. Funcionaria amb una altra persona? Seríem excessivament narcisistes. Què els convindria a les persones? Doncs tenir entre un 7 i un 9. Per tant, si algú s'ha puntuat amb un 6 o menys de 6, ell mateix ha detectat un àmbit on pot aplicar les 3 eines que donaré ara. Algú vol dir, algú s'ha posat un 6 o menys amb algun dels 4 factors, és una prova voluntària, Algú... Clar, no m'estranya. Aquí us cuideu, clar. I és quan em sento lliure. Perquè em prohibeixo coses, no perquè me les permeto. L'art de prohibir-se adequadament les coses és l'art d'automillorar i de madurar. Però no n'hi ha prou en què jo faci un diàleg intern decidint el que em permeto i el que no em permeto, o el que he de fer o el que no he de fer. Necessito la segona eina, les conductes d'autoafirmació. Perquè si amb el diàleg interior jo em dic, m'he de primar una mica, aniré al gimnàs i fet un diàleg intern perfecte, però si després no vaig al gimnàs, amb el diàleg intern no tindré prou. Per tant, el que decideix el diàleg intern a favor del desenvolupament de l'adult per harmonitzar adequadament principi de plaer en sentit del deure seria insuficient per l'automillorament si jo no incorporés les conductes d'autoafirmació que em permeten portar a bon termini
determinació que prèviament hi pres.
PFC.